cago en l'ocopón, que faré guàrdia al mig de l'hort, hòstia! Apu, també t'ha tocat l'esquila de bancal! Cago en Déu! Tots los caps de setmana me limpien lo bancal, tu! Sempre igual! Que sí! Que quan no n'hi ha espàrrecs ni caragols, sempre queden els teus melons. Que jo no recordo. Cagui l'hòstia que si veig algú dins de l'hort en una garrotada plano, que m'han fotut hasta les floreres del net. Oye, hola. ¿Quién así? A sole que te mete un guantazo, mierda.